Bueno, doncs deu haver sigut a mig matí, jo anava a fer la classe i tal, a la Pompeu. Ara són, ja no sé quina hora és ara, deuen ser les 12 i poc. La motxilla l'he deixat jo ara, al sortir. No s'han endut, és estrany, perquè aquí tinc tota la documentació del cotxe, perquè estava fent tràmits i això, i no pas, però sí que han volgut accedir. De fet, s'han fet mal, això és sang. Han volgut accedir aquí, a la guantera. Sí que trobo a faltar algun seguro, algun paper de l'assegurança. No hi és, el paper de l'assegurança, però no entenc quin interès pot tenir. I, bueno, i òbviament la gràcia tot plegat. Això, la veritat és que he trigat uns minuts a veure-ho, però és això aquí. I això és un paper, no sé si ho puc tocar, suposo que això és un paper meu d'una vegada que em van... Això estava a la guantera. Veus? Bueno, aquí estem.